Bandellós aquest cap de setmana ha pogut gaudir de calçots i carn a la brasa i és que tant l'Associació de Joves com el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu del Poble han realitzat una calçotada per totes aquelles persones que s'hi van voler apuntar. La calçotada de jove va tenir lloc dissabte al pati de la taverna, al seu local, i van prendre part una quarantena de joves del poble. La Junta i algun soci van ser els encarregats de coure els 800 calçots, les carxofes i la carn. Sobre dos quarts de tres els joves es van posar a dinar. En el cas de la calçotada del Centre Cultural del Poble va tenir lloc diumenge i hi van participar unes 80 persones. La calçotada aquest any va començar amb una excursió de 6 quilòmetres per fer gana i un vermut en arribar. La Junta durant el matís va encarregar de coure els 2.700 calçots, la llonganissa a la brasa i les carxofes. La calçotada del centre va acabar amb ball per a tots els assistents.